Bé, i com els diem, els anem a presentar... No sé si podríem dir la campanya, però és així. Jo també soc Delta. No sé si el sona, no sé si ho podem veure bé des de realització, en què consisteix, són moltes coses, però en aquest cas són pulseres. Estem promocionant pulseres. A tot bé, ja me l'han regalat, a mi. Però bueno, anem a parlar en qui van idear aquesta campanya i anem a conèixer una mica què és el que persegueixen. Tenim amb nosaltres a Nico Gómez, que és impulsor de la campanya. Nico, benvingut a l'Este de Magallanes. I també tenim l'altra impulsora, en aquest cas, que també s'ha pujat al carro, que és la Karen Valleperes. Karen, també benvinguda. Si us sembla, per a començar, anem a veure un vídeo que vas fer tu, Nico, no? Una mica promocionant i plantejant la idea de la campanya. Si estimes les Terres de l'Ebre i la seva màgia, queda't, perquè tenim una proposta per a tu. El que volem és donar suport a les diferents associacions a comprar material i ajudar a dur a terme les properes activitats d'aquest 2021. I aquesta és la primera polsera solidària pel Delta de l'Ebre. Per actes com aquests són els que hem d'apostar, per continuar ajudant i compartint moments amb els amics, familiars i companys. Esperem comptar amb tu. Aquest projecte només funcionarà si estem tots units. Perquè el Delta depèn de nosaltres. Us ho van explicar, però ara ens ho tornaran a explicar una miqueta millor, perquè potser hauríem de començar pel principi. Nico, com te se desperta una mica així la idea de... hem de fer alguna cosa? Bueno, pues... la idea esta ve d'un vídeo que vam fer anterior a este, que vam estar molt contents, la gent ens va apoyar moltíssim, i ens vam quedar després d'aquest vídeo una miqueta pues, de dir... pues, això no pot, sí, no es pot quedar així. I parlant, ens pues, vam dir, i per què no provem de fer això? A veure la gent si ho comprèn, si ens apoya, i a veure on podem arribar. Perquè no? La inquietud quina és? Lo Delta necessita ajuda? Lo Delta necessita inversions? Sí, bueno, una mica, pues, a veure, entre tots ficar el granet d'arena i trobar un vincle que ens unisca tots per a poder pues, tots junts anar a una, no? Karen, com fas cap tu al projecte? A veure. Bueno, jo vaig començar amb ell fent el vídeo, també, i ell m'ho va comentar, dic, posa-ho, avant, tot el que sigui positiu per al Delta, a mi també m'interessa molt, i me vaig unir, me vaig pujar al carro, que dius tu. Molt bé, molt bé. I des de quan teniu les pulseres, des de quan comenceu a treballar en la pulsera solidària? A treballar... Des de quan s'ha fet ja, com si diguéssim, s'ha materialitzat? Nosaltres vam començar a principis d'any, però clar, processos tarden, i ara fa aproximadament un mes i mig, o així, que ho vam traure a la venda. I quines... els diferents locals. I quina ha estat la resposta de la gent? Hi ha hagut resposta? Sí, bueno, de moment estem contents i pensem que una vegada pues, començarem a fer més actes i començarem a fer més coses, la gent s'animarà pues, més. Però de moment estem molt contents. Perquè en principi estem parlant que vosaltres heu creat una entitat, no? Vosaltres sou gent particular. Sí, som, bueno, particulars, empresaris també, bueno. I en principi pues, com una entitat com a tal no l'hem creat perquè, pues, per motius de feina i això, però el que volem és donar suport pues, a la gent que ja ho està fent i a la gent que ja s'implica més en... És a dir, la intenció és el que anéssiu recollint, anar-ho invertint o anar-ho donant a les diferents entitats que hi ha. Me penso que volien enfocar la pulsera i m'han tret així a mi molt de prop des de realització. Ho torno a posar. Sí, ara una miqueta. I així... Tanquem. Hi ha molta gent que a la porta, hi ha molta gent del Delta que a la porta posada, i en aquest cas. Sí. Però és així, anar de dir, sí, pues, sí. Mirant les diferents entitats... Nosaltres vam parlar amb diferents entitats i vam rebre respostes per part de totes, hi havia que van dir que sí, i algunes pues, no ho veien clar, és normal. I, pues, per un moment, bé, ja estem oberts a qualsevol proposta. Això també és interessant, no? Sí. També s'ha posat. I a partir d'aquí, ajuntaments, s'estan implicant els ajuntaments que formen part una mica també del Delta? Sí, sí, el primer en ficar-se en contacte amb nosaltres va ser el del Tebre i la veritat és que molt bé, que qualsevol cosa pues, que estan oberts i molt contents. La veritat és que en principi la cosa va bé.
Molt bé. En te pot trobar la gent, en te pot adquirir la gent la pulsera. Espereu que lloraré perquè diu que faig soroll en el plàstic i amb el maldat. Un momentet, per favor, ara. Ara ja agafo la pulsera en si. I a partir d'aquí, si la voleu enfocar bé, no faré soroll en el plàstic. En te pot trobar la gent, en te pot adquirir la pulsera solidària. Jo també soc Delta i aquí em preu, que això sempre ens interessa a tots. Està a diferents pobles, a poblacions del Delta, Amposta, sí, Tortosa... Sí, ho vam penjar a les nostres xarxes, tots els locals que ens ajuden a repartir una mica, i el preu són 4 euros. 4 euros. 4 euros que aneu recollint. Tots, sí, que van tots destinats en això, a veure... La iniciativa és totalment solidària, que al moment ni Nico ni Karen l'únic que estan fent és invertir el seu temps, no? Molt bé. En aquest cas, invertir el seu temps en el Delta, perquè el Delta necessita que molta gent li doni recolzament en aquest cas. Suposo que va ser tot una mica a partir del Glòria, a partir de les inversions o del pla que va presentar l'Estat, el Molde, hi ha hagut moltes reaccions, però en aquest cas aquesta és totalment diferent perquè és una iniciativa... ciutadana. Sí, sí, és tal qual, vull dir, és un pensament, un sentiment que tenim nosaltres pel Delta de dir, doncs hem de fer alguna cosa, a veure, si surt bé, doncs, avant. Perquè, en certa manera, per exemple, Nico, tu estàs molt vinculat, no?, en lo Delta, tu depens, tu ets empresari, pots dir de què ets i a què et dediques, no? Sí, sí, nosaltres, doncs, bueno, tenim terra d'arròs i també som majoristes de peix, i d'aquí ve una miqueta el nom d'Agromar, i a veure, és pràcticament, per això Agromar és Delta, i jo també soc Delta. Claro. I tu, Karen? Jo igual, em dedico a la fotografia i paisatge i m'agrada molt i pues, també em vaig unint a això. Perquè jo m'he criat aquí i suposo que aquí... I vols continuar, no? I vols continuar vivint aquí i clar, cada vegada que surt un estudi diuen d'aquí 50 anys, d'aquí no sé què, lo Delta ja, no? I clar, tota la gent que vivim al Delta pensem i ja en tenirem, no? Sí, sí. Perquè volem néixer i volem créixer aquí. Diu, un moment pulseres solidàries, esteu pensant en més coses? Podrien hi haure més coses sense... Sense fer espòiler del tot, avançar alguna cosa. Això, ja et dic, comença ara. Ojalà, inclús molta gent, nosaltres hem ficat que això és per ajudar les associacions, però molta gent ho ha interpretat una mica com si la pulsera aquesta salvés la Delta. Ojalà. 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 Arribéssim a fer alguna cosa molt important i molt... molt... Bueno, és un primer pas, sí, sí. No? És un primer pas. A on arribarà? L'actitud no és aquesta, i anem a recollir diners per a invertir-los en el mateix territori, en aquest cas en el Delta, i a partir d'aquí, si això salva el Delta, doncs... Però almenys ho sabem, pulseres solidàries a 4 euros a diferents municipis, poden trobar-les, poden buscar-los a les xarxes socials d'aquesta campanya, i jo també soc Delta, i a partir d'aquí, doncs, aportar el seu granet d'arena, en aquest cas perquè ens convé, perquè ens estem quedant, com aquell qui diu, per culpa de la regressió, ens estem quedant quasi sense Delta, i això afecta a moltes coses. Nico, Karen, alguna cosa més que volguéssiu afegir, recordar a la gent? No res, que moltes gràcies a tots. No, en principi estem molt agraïts, sí. Estem molt agraïts. Molt bé, doncs que sigui així, que la gent continuï i tots aquells adquirir la seva pulsera. I la gent que sigui de més amunt també la pot adquirir, sense cap problema, també en algun moment donat, perquè el Delta és una reserva de la biosfera, és un parc natural, i al final penso que som de les Terres de l'Ebre, a part de Catalunya. Karen, Nico, gràcies per haver vingut, felicitats per la iniciativa, continuar treballant en ella i si convé a fer-la una miqueta més gran. Moltes gràcies. Gràcies.